Consorci La Ribera és un organisme que perteneix a les mancomunitats de la Ribera Alta i de la Ribera Baixa i que engloba a més de 40 municipis de la Ribera, i dins d'aquest consorci l'àrea d'energia i de projectes porta una gran quantitat de projectes relacionats amb la sostenibilitat energètica i també amb la sostenibilitat ambiental des d'altres àmbits. En aquest cas, el projecte del que parlem és un projecte finançat en fons europeus, el Medina, en el que han participat 4 països del Mediterrani, finançat pel programa ENI-CBC-MED, que és un programa de cooperació de les dues bandes del Mediterrani. I el Consorci el que ha fet és actuar en un dels seus municipis, en aquest cas en Carcaixent. És un projecte ideal per a la formació de les escoles en quant a compostatge i de les comunitats de veïns. I en aquest sentit s'ha fet també un estudi més en detall que li anomenem el Pla de Gestió Local de Residus, que ja ens marca i ens estableix quines accions hem d'emprendre durant els pròxims anys per a arribar a aconseguir aquest objectiu que volem, que és el separar el millor possible residus. En informes dels nostres tècnics se detecta que almenys el 60% del FEM és reciclable. Els educadors mediambientals estan fent un treball extraordinari en aquest sentit perquè estan ajudant molt a explicar a les famílies com s'ha de fer el reciclatge. Objectiu parlar de sostenibilitat en quant a residus. Reduir, és a dir, minimitzar, valoritzar i, si podem, reciclem. En aquell moment ja ens donarem compte que la part fonamental de residus i sobre la que més accions preventives podríem prendre era l'orgànica. Esta representa un gran percentatge en la bossa típica del FEM i establirem una sèrie d'activitats i accions entre les que és molt destacable el projecte Medina. Desenvolupar en els territoris una estratègia, un full de ruta per a guiar els polítics en les diferents accions que podíem emprendre per aconseguir aquest repte de disminuir al màxim la quantitat de residus que es genera i la que va a les plantes de tractament i, per tant, reduir l'impacte ambiental i reduir el cost del servei. Acompanyar a 1.700 famílies de Carcaixent per a que modificaren la seva conducta i adoptaren millors hàbits pel que fa a la separació de residus, pel que fa a l'ús de l'energia, pel que fa a l'ús de l'aigua. Com una espècie d'experiència pilot d'allò que podria anar en consonància a la normativa actual, tant europea com les disposicions que van transposant-se a nivell espanyol i que es permeteix, dins dels nostres objectius, que no són altres els del Consorci, que actuar en els nostres municipis, en la nostra ciutadania i des d'ahir produir aquests canvis. Fomentar en els habitatges, en les vivendes del poble, la instal·lació d'unes compostadores domèstiques per a que la gent abocar allí els seus residus domèstics, també mesclat en matèria orgànica, diguem, provenint de parcs, jardins, etc., o de la poda del seu propi jardí. En aquest projecte Medina hem començat a posar plantes de compostatge en les escoles i en els barris. Per aconseguir que la gent s'organitzi i d'alguna forma qui no té la capacitat de tindre una compostadora domèstica en casa pugui utilitzar aquestes illes per anar a depositar la seva matèria orgànica que produeix tots els dies mesclada en restes de parcs i jardins que prohibirà l'Ajuntament. I a més l'equip d'educació ambiental de la Regidoria de Medi Ambient farà l'assessorament necessari a aquell que ho demande i a més tenim previstos unes sessions formatives per a que la gent pugui anar aprenent perquè no deixa de ser una novetat el participar d'un sistema de compostatge comunitari. Són les noves generacions les que tenen que tindre la formació adequada i ser conscients de lo que és el medi ambient. A part de que els xiquets són molt receptius en temes mediambientals, també és didàctic i els ensenyarà a reduir els residus en les plantes de reciclatge que s'han muntat dins de les pròpies escoles. Aconseguim reduir aquesta orgànica que portem a la planta de tractament de Guadassuar, per tant evitem transport, evitem energia en l'ús de la planta, etc. I a més obtenim, diguem, un compost que és una matèria orgànica molt bona, molt rica per a, diguem, alimentar els parcs, jardins i els diferents éssers vius, com no les plantes, que tenim en el nostre territori.
Així, al final, el que es tracta és de conscienciar a la població que n'hi ha altres maneres d'actuar sobre el nostre fem, sobre allò que nosaltres fem en la nostra vida diària. Si podem, deixar-ho en zero. Per allò de l'economia circular i residu zero. Però si no podem, que siga la fracció més mínima de tots aquells residus que fem.